El president de la Generalitat inaugura l'Hospital Universitari de Sant Joan de Reus, un ambiciós projecte al servei de la ciutadania que es convertirà en una referència en l'àmbit mèdic, com ha posat de relleu José Montilla. Serà l'hospital de referència per a una població de més de 175.000 habitants, 4 comarques, el Baix Camp, el Priorat, la Terra Alta, la Ribera d'Ebre, i sobretot es defineix com un centre també, jo crec, de dimensió humana. Les grans i petites infraestructures i inversions, per importants que siguin, materialment, no són res per si soles si no estan al servei d'una idea. 1.000 professionals treballaran en aquest nou hospital de 93.000 metres quadrats que comptarà amb 460 llits, 60 habitacions d'urgències, 36 places d'hospital de dia i 12 quiròfans. L'executiu, que ha invertit 170 milions d'euros en aquest centre, és fidel al seu compromís de treballar del primer a l'últim dia per a complir el que promet, ha dit el cap del govern a Reus. Per l'hospital universitari, construït amb materials respectuosos amb el medi ambient i energies alternatives, passaran una mitjana de 3.000 persones al dia.